El Partit Popular, en nocturnitat i alevosia, va aprofitar les festes nadalenques per tal de modificar la Llei d'Espais Naturals de la Comunitat Valenciana, amb un canvi de redacció que deixa a la Marchal de Castelló sense cap protecció mediambiental, en una mesura que consideren completament il·lògica, ja que el compromís expressat per l'alcalde de Castelló ahir a la presentació del llibre dels fòrums d'urbanisme va ser impulsar un nou model de ciutat diferent a l'urbanisme depredador del territori que s'ha practicat en l'última dècada. El que volem des d'Esquerra Unida amb aquesta institucional és que el Partit Popular es posicione, que ens diga obertament si està a favor de protegir el valor ecològic i natural de la marxaleria o si, per contra, està a favor de la seva desaparició. Des d'Esquerra Unida ja vam denunciar que la marxaleria de Castelló s'està secant i quan vam demanar les actuacions de bombeig que s'estaven realitzant a la zona, el Partit Popular es va limitar a contestar-nos que complien amb la legalitat, sense dir quines actuacions s'havien dut a terme. Per això, des d'Esquerra Unida, donem el nostre suport a GECEM en totes les mesures que vulguen prendre per tal de lluitar per la protecció d'un espai natural que el Partit Popular de Castelló ha condemnat a l'oblit.